els estàndards de les armes per a aquesta vesprada quan vinguem, que ho tinguem tot preparat per a poder agafar cada un les seves coses i anar-nos al desfile. Així vindrà una quantitat de gent en concret per a disfressar-se, sí, per a vestir-se, i uns altres en altres. D'avituallament, 3 carros que hi ha arrossegats per uns cavalls perxerons. Allà al fons veiem un portaestandards, que també va arrastrat per persones. I així a la dreta veiem una paret, que és la paret final, on hi haurà un missatge per a despedir la part de darrere. Acomiadament de desfile. I és per a que el desfile s'acabi a l'estat de les carreres. El que veiem així és un tronc on hi haurà un visionari que va informant-nos de que hi ha tropes mores i va demanant l'ajuda, la col·laboració de la tropa. D'una campana que anirà repicant de vegades quan, ara encara no està posada, i està al principi del desfile. Torna demanant gent per a que s'afegisca a les tropes. Hi haurà una part en la que estaran tres persones tocant en percussió i darrere estaran totes les armes per anar donant a la gent que s'afica al desfile durant la desfilada. Una separació entre un quadre de dones de la cort reial i un ballet que anirà darrere, i l'altra carrossa és on aniran les favorites del rei, és a dir, acompanyades d'un sèquit de joves, xiques joves de la companyia. Ara això què? Aquí està en contacte. Ara sí, i ara anem a agarrar. Mira, anem a agarrar el bloc, anem a dir-los a aquestes persones que es queden així, que és el que van a fer, i nosaltres movem al Poble Nou i carreguem tot. Així estan els trates, la distribució de trates. Vale? Entonces, pot ser que algun nom canvi. Rotuleu i pegueu. Vale? I té que quedar això. D'acord? Vale? Comenceu, si fas, al fons, en els del reclutament. I en els del reclutament sols estan numerats, 1, 2, 23, 14, 17, perquè alguns ja se'ls van endur. No us busqueu correlatius perquè hi ha trajes que ja s'han... A veure, doncs abans d'arribar on estem ara, ha hagut un treball previ que ha sigut una sèrie de tratges que van per a la tropa, que va per un grup de gent que serà el reclutament, ha arribat al local de Vicent i s'han distribuït. Tenien les persones, teníem els noms, sabíem a qui anava cadascú, s'ha distribuït per colors, per a ser més fàcil, per penyes, per noms inclús, s'han distribuït el calcer per números, i a partir d'ahir, una vegada que estava embolsat, ha arribat ací i a partir d'ahir estem aquí. S'han distribuït, entre tots han distribuït cada per colors les tratges perquè la gent quan vinga així puga directament a la tratge que no hi ha complicacions. I dins de cada color estan també els noms o les penyes que tenen que venir a replegar-los. Que han col·laborat. Sí, que molt agraïts a tots per la col·laboració que han tingut. Després veurem. És un poc irregular i després hi ha una pintura que imita, és una espècie d'arena, dona la sensació de que és una paret. La treballes com vulguis, perquè no estan treballades les dues iguals. Aquell està gros i com quedava tan escàs, tan xicotet d'espai, la pintura que vam descobrir l'any passat en Maribel, la del coure, s'han pintat i la veritat és que molt bonic. Estava pel reclutament
estan a punt. Glòria dels nostres pares. Déu ho vol i això és un tron. I ara dic que la dansa més joiosa de les viles. No, mira, tinc així la suya. Barbers, camperols, nobles clergues i serfs, malcristians endurits. Els nostres pecats han delmat la terra i Déu ara ens castiga i puneix amb afanys de tribulació. Hem fet crim i ofensa a Déu. ¿Se ve esta? Sí, pero cede bajo más. Sí, pero t'ho diria a veu, no n'hi ha problema, si m'ho sé. El problema és que així dalt...